Hola, en aquest vídeo aprenerem el temps i el mode dels verbs. Recordem, els verbs són paraules que designen accions, per exemple, saltar, trepitjar, escriure, llegir, vale? Eh, hi ha molts verbs, vale? Poden estar en passat, per exemple, nadar o he escrit, en present, nada, el nada o jo escric, o per exemple, en futur, nadarà, el nadarà, vale? i avui el més important és eh, apren aprendre a distinguir si és indicatiu, subjuntiu o imperatiu. Comencepem per més fàcil, el indicatiu, són la majoria dels verbs. Per exemple, eh per escriu i s'utilitzen per a designar accions que són reals. Per exemple, eh jo malse de la cadira, jo eh estic llegeint un llibre. Són la majoria, que són verbs eh que que representen accions que sí que són reals. Passe al següent, que és el mode imperatiu. El imperatiu, com el seu nom indica, és per a donar ordres, ¿vale? Per exemple, posa la jaqueta, alça de la cadira, gitch el paràgraf següent és per a donar ordres. I el mode subjuntiu és un pocet més complicat, però no hi és. Per exemple, eh s'utilitza per a parlar de que no són reals. Per exemple, un desig, un deseo en castellano, una possibilitat a lo millor farem el treball junts. Per exemple, això seria un exemple. El verb, com és una, eh, una possibilitat, està en subjuntiu. Tan de bo em telefonara, ojalá me llamara. ¿Vale? Com és un desig, com és un desig, això està en mode subjuntiu. I, a, I així ve un poc la confusió. Una ordre negativa també està en subjuntiu. És a dir, per exemple, no et banyes, no llitges el paràgraf següent eh, no truques a la teua mare, a la teua mare. Això seria un verb també en subjuntiu, no en imperatiu, perquè està donant una ordre, però és negativa, ¿vale? Un exemple se, seria l'exercici que aneu a fer ara. Com podem, eh, i això és el, el més important, com distingue un de, dels altres? El primer, jo començaria per els imperatius, les ordres que són atents, positives. Per exemple, eh, Tanqueu la porta, eh, això, això és una ordre. Tanqueu la porta està en mode tanqueu, el verb està en imperatiu. Des, després passaria als verbs per exemple que sí que són reals, vale? Per exemple, el can, el carter va entregar la carta a Aina. Va entregar, això és un verb real, que això passa, no és un desig i no és una possibilitat, vale? Això seria va entregar, seria en mode indicatiu. I quan ja, eh, per a fer un, un exemple, l'últim, en mode subjuntiu són les possibilitats, eh, els desitjos o ordres negatives. Per exemple, tant de bo, ojalà, ojalà ja, ja ens va dir que el següent va estar eh, en subjuntiu. Em convidara a la festa. A, a això, convidara, està en mode subjuntiu. A això, no crides tant. A això és una ordre, una ordre Pero está en negativo. No crides tan alesores. Crides, que es el verb, está en mode subjuntivo.